Malfeco Group es una empresa dedicada a la pesca, la acuicultura y la comercialización de la tonyina roja. Som líders mundials de comercialització de la tonyina roja. Estem actualment presents a 32 països. Som els Saicapac líderes en el sector de packaging de cartón ondulado reciclado. Actualmente nos enfrentamos a nuevos escenarios en el sector del packaging. Esto nos obliga a ser cada vez más exigentes con nuestros productos y mantener nuestra gran capacidad de adaptación a los cambios del mercado. De valores como la economía circular, la sostenibilidad y el compromiso con la innovación nace este proyecto colaborativo que parte de las necesidades Malfeco. Utilitzem com a envàs del nostre producte caixes de PoreXpan, que és el poliestirè expandit. Per què? Perquè tècnicament compleix una sèrie de requisits per al manteniment de la qualitat del nostre producte. Si la temperatura no es manté adequadament, pot ser que el producte arribi a destí amb defectes de qualitat. D'aquí que tradicionalment i sempre dintre el sector de la pesca s'ha utilitzat aquest tipus d'envasos. I vam decidir provar a la línia de producció de congelat les caixes de cartró, que és un material molt més sostenible i creiem que també amb unes característiques determinades pot mantenir la temperatura del nostre producte i arribar a destí amb una qualitat òptima. Des d'Inèdit el que hem fet és acompanyar el procés d'ideació del nou envàs, aportant una mica la visió d'ecodisseny, circularitat i quantificació d'impactes ambientals. Això com ho hem fet? Ho hem fet a través del suport en la innovació del procés de disseny, mitjançant el qual s'ha aconseguit que l'envàs final sigui més lleuger i tingui una millor capacitat tèrmica respecte als primers prototips. Des del Packaging Cluster intentem ser un agent connector i promotor de la innovació empresarial, perquè creiem que la col·laboració entre empreses, en aquest cas Saica, Malfeco i Inèdit, és un element clau per a l'economia circular. Partiendo de 5 modelos iniciales y después de varios ensayos, hemos llegado a desarrollar 2 soluciones adecuadas de packaging. En un mundo de recursos finitos, Saica utiliza el único recurso infinito del que dispone, la imaginación de las personas que forman este gran grupo. També a través de l'anàlisi de l'experiència d'usuari del nou envàs, que presenta diverses millores comparada amb la versió alternativa d'EPS actual, i també amb el desenvolupament d'una eina de quantificació d'impactes ambientals. I la incorporació de totes aquestes mètriques ambientals en el procés de presa de decisions ha contribuït a obtenir l'envàs final, que és 100% reciclable i disminueix la petjada de carboni en un 23%. La solución desarrollada por Saicapac tiene grandes posibilidades para envíos de productos congelados, pescado, marisco, carne, productos farmacéuticos y otros productos que precisen de muy bajas temperaturas. Gràcies al valor compartit d'aquesta iniciativa, s'ha aconseguit un nou ecodisseny d'envàs pioner que marca un precedent i que és extrapolable a altres empreses del sector del packaging, promovent la cultura de la sostenibilitat.